Molt bon dia a tothom. Som Canvi d'Escena, fem coaching i teatre al servei de l'empresa. Creiem que el teatre realment té un poder molt transformador i avui us convidem a tots i totes a jugar a fer teatre. Com a Prodis érem conscients de que moure 140 persones a reflexionar amb el cos, no només amb la ment, sinó amb el cos, amb el cor, no? Al voltant de la interdependència no era un repte senzill ni simple, i la veritat és que del resultat final n'estem molt satisfets, molt contents, perquè pensem que tant a nivell individual com a nivell col·lectiu hem pogut aprofundir. Crec que a través de les diferents dinàmiques que ens heu proposat, no? A experimentar, doncs ens heu ajudat a això, no? A baixar la reflexió teòrica a l'experiència pràctica, individual i col·lectiva, i això ens aporta una motxilla, no? De recursos, d'habilitats, de petjades, no? Que segurament en el nostre dia a dia, en la nostra quotidianitat, tant a nivell personal com a la feina, com en els diferents serveis de Prodis, doncs ens ajudarà a desenvolupar una manera de treballar, una lògica diferent, no? D'alguna manera ens emportem aquests recursos, aquestes mans a les que agafar-nos per enfrontar el repte diari d'una altra manera, no? Heu sabut guiar-nos molt bé, de manera que ningú es bloquegés. El perill de la nostra feina és que demanis coses que incomodin tant que creïs un efecte contrari. I això és el que heu aconseguit que no passés. Tothom s'ha deixat portar i ha entrat amb el joc i n'ha tret un fruit.